Hola amics, com cada dilluns us donem la benvinguda a la trobada virtual de la plaça de la Vila. Avui, en comptes del cant dels ocells, sentirem l'ària O mio bambino caro, interpretada per el trio Arp Òpera. El músic que toca l'arpa és en Javi Cuevas, format al Conservatori de Badalona. Ell ens explicarà la trajectòria d'aquest grup i per què han triat aquesta àrea. Donem la paraula a Javi Cuevas. Molt bon dia a tots i totes. Soc en Xavi Cuevas, soc músic i soc antic alumne del Conservatori de Música de Badalona. Tot i que allà vaig estudiar piano, després també he estudiat arpa en el Conservatori Municipal de Música de Barcelona. Avui us presentem una àrea que és exquisita i de ben segur que tots coneixeu. Es titula O mio bambino caro. Aquesta versió la interpreta la soprano Sílvia Sabater, la flautista Mariko Nambu i jo les acompanyo amb l'arpa. Volem agrair moltíssim a l'Assemblea de Catalunya per posar música en els seus actes, perquè la música és cultura i la cultura és saber. La música ens ha ajudat molt en aquests dies tan difícils que hem passat i també ens forja un esperit crític. Aquest esperit crític és més important ara que mai. Moltíssimes gràcies a tots i totes i volem expressar també el nostre suport als presos i preses polítics i exiliats i exiliades. Us desitgem, ara que comença, un molt bon estiu i una abraçada molt forta a tots i totes. Moltes gràcies. Benvinguts, amics i amigues. Hi ha vegades que sembla que ja ho hem dit tot, que no tenim notícies per comentar, però l'actualitat és tossuda, sempre ens en proporciona. Algunes, tristament, es van repetint cada setmana. D'altres són inèdites. De les que es van repetint són les que fan referència als nostres presos polítics, el govern més progressista de l'estat espanyol. Exiliats.
quasi 200 dies de presó per als independentistes catalans, sota el govern del PSOE i Unides Podemos. El 15 de juny, la Carme Forcadell va ser traslladada a la presó del Guadràs, sí, a petició pròpia. Ella mateixa ho va demanar per raons personals, fins que no es torni a estudiar. La seva petició ha perdut la possibilitat de sortir al carrer a fer voluntariat, com feia fins ara. També el 15 de juny, entitats sobiranistes, partits polítics catalans i sindicats de diverses ideologies van exigir al Tribunal Constitucional la llibertat dels presos polítics. Ara ja sabem que els nostres presos seguiran a la presó, malgrat la pressió interna i la de molts organismes internacionals. Aquest és el nivell democràtic de l'estat espanyol. Aquesta setmana hem descobert documents de la CIA que impliquen Felipe González en la creació dels GAL, pur terrorisme d'estat. Els policies Amedo i Domínguez van ser condemnats per la seva relació amb els GAL a 100 anys de presó. 3 anys després ja els concedien el tercer grau. L'exministre Barrio Nuevo i Rafael Vera van ser condemnats a 10 anys de presó. El govern d'Aznar els va indultar. Només van ser 3 mesos empresonats. Cal comparar la situació dels encausats pel cas GAL amb la situació dels presos independentistes. La portaveu del PSC ha declarat que el partit no li dona cap credibilitat a l'informe de la CIA, però l'independentisme ha reaccionat amb indignació i, segons l'eurodiputada Diana Riba, cal investigar les barbaritats dels governs de l'Estat en qualsevol moment de la història, perquè sense memòria històrica no es pot avançar democràticament. El Tribunal Suprem prohibeix que el País Valencià i Catalunya es comuniquin només en català. Nou atac a la... Perquè el valencià i el català, segons diuen ells, són llengües diferents. Nova retallada als nostres drets lingüístics. Solament es podrà regular l'ús del català en el propi territori. Així que traspassem les fronteres, l'Estat és qui determina la regulació del català i l'ús del castellà. Només amb la independència podrem defensar la nostra llengua i la nostra cultura. Un centenar de veïns ataquen un pis de joves immigrants. Aquí s'acusava, sense proves, d'una agressió sexual. Agents dels Mossos insulten, colpegen i denigren un jove negre. No volem veïns que agafin la justícia pel seu compte. No volem que es mantinguin en els cossos dels Mossos d'Esquadra persones capaces d'actuar d'aquesta manera. Per una societat sense racisme necessitem la independència. Per completar aquest panorama, PSOE, PP i Vox no permeten que el Congreso investigui la corrupció del rei emèrit. Necessitem un país millor per a tots. Necessitem la independència. Visca Catalunya lliure! Visca la República Catalana! Bé, escolteu, ja sabeu que s'ha acabat l'estat d'alerta. Sembla que no hi ha tant de perill de contagi i ja podem fer concentracions presencials més nombroses que no pas fins ara. Això sí, amb mascaretes, guardeu la distància. Això és molt important, la distància que està establerta, ok? Molts de vosaltres segur que heu participat a les eleccions per escollir els secretaris nacionals. Doncs us recordo, per si no ho sabíeu, si no ho recordàveu, que tenim 2 secretaris nacionals de Badalona que ens representaran en el secretariat nacional de l'Assemblea. Són la Isabel Bruguer i en Josep Hernández. Sí. La dita era fer l'acte virtual de la plaça de la Vila mentre durés l'estat d'alerta. Per tant, avui és l'últim dia que fem l'acte virtual. Avui mateix, a la mateixa hora, ens hem trobat a la plaça de la Vila i hem fet l'acte presencial amb el mateix format que abans del confinament. Doncs també us volíem donar les gràcies
a tots vosaltres, perquè ens heu seguit fidelment. Sí. Hem arribat a tenir 400 seguidors. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do, No ens podem queixar. Molt bé. També volem donar les gràcies a tots els que han col·laborat amb nosaltres. I tant. En Ferran, que de seguida es va fer seva la idea, va buscar-se un grupet perquè l'ajudés a fer el muntatge de l'acte i a penjar-lo a les xarxes. A totes aquestes persones, el nostre agraïment. Moltes gràcies també a l'Alfons i a en Joan, que ens han fet els muntatges dels vídeos. Sí. I això porta moltíssima feina. I tant. Moltes gràcies a tots i a totes els que han participat interpretant cançons, llegint el manifest i escrivint-lo. I especialment el nostre agraïment a la Carme perquè ha participat, ha cantat més d'una vegada i més de dues, ha interpretat les seves cançons. Moltes gràcies, Carme. Quina veu que té, la Carme. Quina veu que té. Preciosa. Tanquem aquesta etapa, tot i que ens agradaria seguir fent aquesta trobada. Per aquest motiu no descartem que un dia o altre tornem a fer una trobada virtual. Per tant, no us diem adeu, us diem a reveure. I en tot cas ens trobarem a la plaça de la Vila. Us esperem, sobretot. Us esperem a la plaça de la Vila cada dilluns a 2:15 del vespre. Gràcies per tot. Bona nit. Adéu-siau. Bona nit.